Ara té la paraula el grup mixt, el senyor David Fernández. Moltes gràcies. Bona tarda, conseller. S'han dit moltes coses, per tant, intentarem afegir-ne d'altres. La primera és sobre la història recent d'aquest país, sobre l'hemeroteca, no va adreçada al senyor Homs, sinó al senyor Collboni. No és la primera sentència sobre finançament il·legal. En el cas d'Unió, la tercera, i la primera de Filesa, segurament, vinculada al Partit Socialista de Catalunya, i que, per cert, també va acabar amb indult parcial del senyor Carlos Navarro, Luis Olivero i Alberto Flores. Em semblava important fer-ho, perquè dir que és el primer cas i la primera sentència em semblava un insult col·lectiu a la memòria d'aquest país. La resta, llums i taquígrafs. Jo crec que el que és preocupant, després d'entrar en les demandes concretes i preguntes, que contradiu obertament l'ètica, la mínima ètica política exigible, l'estètica també, en un moment de crisi profunda com la que estem vivint, s'ha fet tot el contrari del que caldria fer, que és un missatge de contundència i un missatge de que aquest país ni pacta ni concilia amb la corrupció. I s'ha fet el contrari. Després ja vindran altres mesures d'aplicació penal i penitenciària que malauradament no s'apliquen mai a la majoria de persones pobres en aquest país. Però en tot cas també contradiu segurament obertament la pretesa obra de govern amb les 51 mesures contra la corrupció que va anunciar el president Mas. És a dir, són corrents que van en sentit contrari. A parer d'aquest grup, i sense ni molt menys perquè el problema a vegades no és el silenci, és el secret en si mateix, nosaltres som conscients de quin país estem, som el país que som, més val saber-ho i dir-ho, i no les podré dir totes, però amagar el cap sota l'ala no serveix de res, ni per amagar el cap sota l'ala. Per tant, som el país, i parlo de processos oberts, arxivats o condemnats, de Caric, de Banca Catalana, de Casinos, de Turisme, de Treball, de Dixa, de Filesa, de Mercuri, de Clotil, d'ITV, d'Hisenda, de Ferrocarrils, de la Generalitat de Catalunya, amb personatges tan nostrats com Pasqual Estivi, de la Rosa Prenafeta, Millet o Joan Piqué i Vidal. El mateix Joan Piqué i Vidal, que si era l'advocat de Jordi Pujol en el cas de Banca Catalana, que si després resultava condemnat en el cas Estivill i que finalment les últimes investigacions el vinculen al narcotràfic amb Colòmbia, doncs són preocupants. O l'última sentència coneguda per contraposar-ho a l'actual són els dos directius de Ferrocarrils, de la Generalitat de Catalunya, que han ingressat a la presó per autodonar-se unes pensions de 3 milions d'euros i on el conseller Vilalta ha resultat exonerat únicament perquè el delicte havia prescrit. Si no, també estaria condemnat. No? Per tant, clar que hi ha corrupció i hi ha moltíssimes dificultats per lluitar contra la corrupció. També matisant o ampliant les paraules del senyor Collboni, no és el primer cas d'Unió, és el tercer cas. Cas Turisme, Cas Treball i Cas Pallerols. Per nosaltres, el Cas Pallerols no és res més que una ramificació del Cas Treball. Cas Turisme, malversació de fons públics, i quin tracte van rebre? Rebaixa de penes, suspensió de penes i substitució per multes. Dels 10 condemnats, ni un va trepitjar la presó. Impunitat efectiva. Cas Treball, vinculat directament a la Secretaria General de la Conselleria de Treball, 7,6 milions que no sap el destí final, indultats contra l'informe favorable del Tribunal. Cas Pallerols, no pot ser normal que el secretari d'Organització d'Unió, el senyor Vicenç Gavaldà, en perfecta conxorxa amb el Lluís Gavaldà, desviés fons. Són, a parer d'aquest grup, quatre formes diferents de consolidar la impunitat efectiva de la corrupció política. Via arxiu i no investigació, via tracte preferent i privilegiat, via pacte, com s'ha demostrat en aquesta ocasió, o via indult, com es va demostrar en el cas Treball. Aviat entrarem en una nova figura, que és el cas de tenir un fiscal de confiança. I ho deixo aquí. Els uns s'indulten els altres. Nosaltres no acceptem llàgrimes de cocodril. En l'última dècada, el PSOE i el PP han indultat 200 polítics condemnats en ferm per prevaricació i malbaratament. I els que van indultar el cas Treball, senyor Santamaría, li he dit més d'una vegada, van ser vostès. Vull dir que també posin-se en situació. Va ser el seu govern qui va indultar el senyor Servitje i el senyor Lorenzo Acuña. Hi ha una frase en el periodisme: per indultar, aquesta democràcia ha indultat fins als condemnats al 23F, que mai han demanat perdó, començant per l'Armada. Per tant, la lògica de l'indultòmetre i d'aquella dita en periodisme que es diu que gos no menja carn de gos i que, per tant, els uns no es fan malament als altres, o l'acudit del dentista. Oi que no ens farem mal? Doncs això és el que passa. Tres, sobre dinàmiques complexes i complicades de per què ha trigat això 16 anys. El senyor conseller deia que eren dilacions indegudes i no.
No són indegudes, senyor conseller, són provocades. I ho dic com a espai que ha participat del moviment veïnal en nombrosos casos en els últims 20 anys de corrupció i veus com entren les togues d'or i els despatx de luxe i estableixen estratègies perfectament planificades per dilatar el procés. L'última, que l'agenda del senyor Millet, no?, ens obligui a obrir la vista oral el 14 de febrer perquè el senyor advocat té l'agenda ocupada, no?, sense que hi hagi cap mena de gestió de contrastar la seva agenda o no. Ell diu que fins al 14 de febrer no té cap dia lliure per fer el judici per un dels pitjors casos. Per tant, hi ha una part del poder que és fosca i que posa la mà i que roba i que són una part de les elites extractives que tenen perfectament definides quines són les estratègies de defensa. Fins i tot el Capone, que al final el van enxampar per una bugaderia. Casos presents, el cas Hisenda, és un insult permanent a la democràcia, a aquest país, a cadascun dels ciutadans, que 13 milions d'euros defraudats a Hisenda, el senyor Núñez i Navarro, no?, un dels senyors de la ciutat, encara estigui al carrer quan està condemnat a 6 anys i el seu fill a 12 anys. És un insult permanent a la democràcia. I això passa. Jo no sé si el que em preocupa és que s'avalin aquestes estratègies del govern. És el que li preocupa a la CUP, que a sobre que estan 16 anys dilatant el procés, buscant sortides, doncs al final s'avalin aquestes estratègies perfectament planificades, que a més són un insult també amb marcat caràcter de classe. Perquè en aquest país qualsevol persona que per les situacions que siguin roba, el 80% de les persones que estan a la presó estan vinculades a la desigualtat socioeconòmica, compleix una mitjana de 2.726 dies de presó. Ni un sol polític ha complert això. Encara que estiguin condemnats, el cas Filesa eren 10 i 11 anys i van complir 3. No? Aquest classisme insultant que encara augmenta més una de les preocupacions que el seu govern ha manifestat, que era la crisi institucional i la crisi de la mateixa, democràcia. També hi ha hagut indults. Som un país que indulta dos cops. Com volem ser diferents, a vegades ens passem de llestos o d'estúpids. El senyor Lorenzo Acuña està indultat dos cops, pel cas Pallerols i pel cas Turisme. Els Mossos d'Esquadra, imputats pel pitjor cas de maltractaments al ciutadà romanès, que és Josep Padurau, estan indultats dos cops. Qui demanava aquell indult? Jordi Pujol, Montserrat Tura, i quan vulguin els hi facilito la llista de 50 personalitats d'aquest país que demanaven l'indult. Per tant, jo crec que el que s'ha de ser el missatge és contundent, i en la part... En la part de preguntes, és obvi que això té una rellevància especial enmig de la pitjor crisi democràtica i de la major descrèdit institucional. I les preguntes concretes des de la CUP Alternativa d'Esquerres és: era la millor sortida per a la Generalitat de Catalunya? La Generalitat dona per esclarit on han anat els 9 milions d'euros de les empreses del senyor Pallerols? Ha acreditat que el que no va ser, el que no va anar cap a Unió va anar a un altre lloc, perquè tots els informes indiquen que el 60% de l'activitat entre aquestes tres empreses que vostè ha citat eren negocis entre elles, a més amb una triangulació singular i particular que era la via andorrana. El destí final està aclarit, falten 200.000 euros, per què no rescabalen? Era la posició més dura que podia tenir la Generalitat d'exigir i escatir i esclarir fins l'últim euro malversat que tornés. Això ho pot acreditar el govern? El govern està satisfet i diu que sí, que això és el que es va malversar, i si no és així, per què s'ha fet la contrària? I després algú dirà que és l'ombra de la sospita, però no, és l'ombra de la raonabilitat de com funcionen les bambalines del poder. Jo, amb dos partits que són socis en una federació, no em puc imaginar que no hi ha telèfons espenjats, i permeti'm la broma, arreglem això, Quico, no? O sigui, com ho arreglarem això? Perquè en la vida judicial nosaltres estem d'acord, és de conformitat al que preveu l'ordenament jurídic, i tots hem vist, els que estan avançats a la vida jurídica, que hi ha pactes, que hi ha trucades de quina és la millor sortida, quina és la millor manera. Però no em sé avenir a que Unió Democràtica com a formació política no hagi fet gestions institucionals o polítiques per intentar buscar la sortida més favorable a les persones imputades. I és legítim que ho facin, eh? I l'altra que ens preocupa és, bueno, la més fonamental, que és la de la llums i taquígrafs i transparència, és amb quins criteris s'ha avalat no? aquesta conformitat i a través de quina ordre jeràrquica. Penso que són molts grups els que ho han demanat per saber-ho. Qui dona diu, escolta, estem d'acord. Què costava no fer-ho? Quins costos té no fer-ho? I a més és el que ara acabarà en format de demanda. Nosaltres els hi demandem com a compromís de futur que no deixin passar l'oportunitat de demostrar que amb la corrupció
allò tan recurrent de la tolerància zero, doncs igual, que aquesta Generalitat ni pacta, ni concilia, ni conforma. Altra cosa és que després, en les vies del compliment de penes, apliquem els principis de l'humanisme penal, que no s'aplica mai contra la resta de la població presa. Però jo penso que el missatge que s'ha de donar a partir d'ara és que aquesta Generalitat no concilia i no pacta amb la corrupció. No? Gràcies. Gràcies, senyor Fernández.